Més d'11.000 expedients de regulació d'ocupació temporal al Camp de Tarragona i prop de 80.000 treballadors afectats. Són dades de l'informe de conjuntura econòmica de la demarcació pel primer trimestre que elabora la Càtedra Innovació de la URB. La Conca de Barberà i el Tarragonès han estat les comarques on els ERTO han tingut una incidència superior. L'informe també apunta que els indicadors d'activitat econòmica comencen a recuperar-se. Els casos més rellevants, l'augment de les altes a la Seguretat Social i de les exportacions. La cara negativa, un atur de més del 15%, el més alt de Catalunya, i la forta caiguda de les importacions. La taxa de vacunació augmenta d'una manera notòria. Això ens fa ser optimistes. Però, per altra part, poden destapar-se en algun moment determinat puntes que no poden arribar per la millor als cicles que ve amb la primera onada, la segona i la tercera, però poden ser significatives que tornen a posar una mica de fre a l'activitat econòmica. El sector que més impuls dona a l'economia ja no és el de l'agricultura, tal com passava durant els mesos més durs de la pandèmia. La indústria és el que més ha crescut en termes de producció i productivitat. Tot i això, la construcció és l'àmbit que ha generat més ocupació al territori. Això explica l'augment dels contractes per obra i servei, una tendència que no comparteixen les altres tipologies contractuals. I el fenomen de la construcció és sobretot per l'ocupació i també per la creació d'empreses. Són moltes petites empreses, jo diria molts treballadors autònoms que agafen treballadors, en aquest cas per règim general, que fan petites activitats de remodelació d'habitatges o inclús d'activitats productives, d'activitats industrials, per l'ajust moltes vegades que tenen instal·lacions i maquinàries. Un dels indicadors que ha sorprès els experts és el de la variació dels preus de consum. Durant tot el 2020 i els dos primers mesos d'aquest any, l'IPC s'havia mantingut a la baixa. Ara bé, el mes de març ha pujat significativament i a la demarcació ho ha fet per sobre la mitjana catalana. Això s'explica per la dependència del transport privat a la zona i la pujada del preu dels productes energètics.